Hola, sóc Amazigha del Marroc. Vaig estudiar filologia francesa a la universitat i fa 2 anys que visc a Reus. Vaig començar a aprendre català 2 mesos després d'arribar a Catalunya perquè em volia integrar a la ciutat catalana. A més, l'idioma és un mitjà de comunicació que ajuda a relacionar-se. Així, aprenent català, jo puc tenir amics i puc conversar-hi. Però si no parlo català, no puc saber res de la cultura autòctona, ni puc explicar la meva, ni tampoc puc opinar. Si us plau, parlem en català.